Benvinguts i benvingudes a Cuentacuentos i Recursos Infantiles. Avui us porto un conte molt interessant. Es titula Tinc un volcà i està escrit per Míriam Tillado i està il·lustrat per Joan Turo. És molt interessant perquè parlarem de les emocions. Som-hi! Tinc un volcà. L'Alba no ho sabia, però dins tenia un volcà. Saps què és un volcà? Diguem que és una muntanya que pot ser que estigui molt tranquil·la, però que de tant en tant s'enrabia i treu foc. Doncs l'Alba en tenia una dins, més o menys entre el melic i les costelles. I no només un volcà, també hi tenia un camp de piripipís, un riu ple d'aigua, un mar blau i tranquil, i també boira, i núvols roses, i altres de vent grisos. El volcà no treia foc perquè sí. A vegades ho feia perquè l'Alba tenia molta son i estava cansada, o perquè tenia molta gana, o perquè un nen li havia pres la joguina preferida. Altres vegades treia foc perquè els pares marxaven a treballar i la feien anar a l'escola, quan ella, en realitat, volia quedar-se a casa en pijama i jugant tot el dia. Hi havia moltes coses que no li agradaven a l'Alba. Aleshores, aquell volcà que tenia entre el melic i les costelles s'encenia fins que explotava. Quan el volcà entrava en erupció, l'Alba s'espantava i patia tota l'hora. No li agradava treure foc pels queixals, perquè el foc crema i fa mal, però no sabia com fer-ho. Aleshores els pares li preguntaven: «Es pot saber què et passa?» I ella, petita, no sabia què dir-los. Només mirava enrabiada, molt enrabiada. Una nit, quan l'Alba ja era al llit, va sentir que li xiuxiuejaven. «Psst, psst, Alba, que dorms?» No sabia d'on venia aquella veu i va mirar per tot al voltant. Va fer uns ulls com unes taronges quan va veure que tenia una fada amb una motxilla a la punta del nas. «Soc la fada dels volcans», li va dir. La nena la va trobar tan bonica que no va tenir gens de por. «He vingut a explicar-te què pots fer quan t'enrabies, perquè el volcà que dus a dins no ho cremi tot». L'Alba va estar molt contenta i va pensar que algú, per fi, li explicaria què havia de fer per no patir tant quan s'enrabiava. I va escoltar amb atenció. «El que sents a dins la panxa quan t'enfades tant, es diu ràbia. És normal que t'enrabiïs i tens tot el dret. Però si el volcà explota, et farà mal a tu i als altres. I no podem fer-nos mal entre nosaltres. Quan sentis que es desperta, respira lentament i porta l'aire cap al volcà. Agafa'l pel nas i treu-lo per la boca, a poc, i moltes vegades. Veuràs com el volcà s'anirà apagant i ja no cremarà ningú. Vols provar-ho?» L'Alba i la fada van respirar juntes una bona estona i al final es van posar a riure i es van fer un petó. La fada li va dir que havia de marxar per anar a explicar a altres infants el truc del volcà. Va carregar-se la motxilla a l'esquena i va sortir volant per la finestra. Al cap d'uns dies, l'Alba es va despertar amb molta son. El pare li deia que s'afanyés, que arribaven tard a l'escola, però a ella li era igual, perquè no volia aixecar-se, ni posar-se aquell jersei, ni aquelles calcetes, i encara menys anar al lloc sense la mare.
Va tancar els ulls i va començar a plorar, mentre notava com el volcà començava a despertar-se. Va cridar i clavar cops de peu perquè el pare no li posés aquells pantalons. El volcà cremava, però no només el seu. El pare també tenia un volcà encès a dins. Quan l'Alba se'n va adonar, no li va agradar gens. I encara va plorar més i més fort. De sobte, va recordar la fada del volcà i el que havien practicat aquella nit, respirant lentament, portant l'aire del volcà per apagar-ne el foc. I va començar a fer-ho. I va veure com de mica en mica la ràbia anava marxant. «Què fas?», li va demanar el pare encara enfadat. «Respiro per apagar el volcà», va respondre l'Alba. «El volcà que duc a dins i que s'encén quan sento una cosa que es diu ràbia». «Oh, doncs em sembla que jo també en tinc una dins», va admetre el pare sorprès. «Sí, ja l'he vist». «Oh, i m'expliques com es fa per apagar-lo?» L'Alba va ensenyar al pare a agafar aire pel nas i portar-lo cap al volcà que hi havia entre el melic i les costelles, a poc i a treure'l per la boca. L'Alba i el pare van acabar rient, a cor que vols, com havia passat amb la fada del volcà. Aleshores, ella va córrer cap a la finestra i va cridar: «Fada, funciona!» Potser s'ho va imaginar, però li va semblar veure, ben enllà, una motxilla petita volant entre els arbres. Espero que us hagi agradat aquest conte. Al final hi trobareu una guia per a famílies per parlar de les emocions i de la ràbia. Recordeu que totes les emocions són vàlides i n'hem de parlar amb els més petits. Espero que us hagi agradat molt i us espero en el proper vídeo. Ens veiem cada setmana. Us podeu subscriure al meu canal per així anar veient les novetats que us porto. Gràcies!